Bé, nosaltres quan aquest any vam aprovar el pressupost de l'Ajuntament, que com sabeu es va aprovar el mes d'octubre, doncs amb els vots favorables de l'equip de govern però amb l'abstenció de tota la resta de grups, es va haver d'incrementar de forma molt important el pressupost adreçat a educació, és a dir, el que ha de permetre funcionar doncs, amb normalitat i amb les mateixes condicions anteriors les escoles Bressol i l'escola de música. Va suposar un 45% d'augment aquí, i aquest 45% d'augment doncs, s'ha de treure d'altres doncs, àrees de l'Ajuntament. Una d'elles és l'àrea de cultura, que pateix un descens amb el seu número d'ingressos de partida municipal, però en canvi han mantingut exactament igual el que és la partida destinada a subvencions a entitats. I quan dic subvencions a entitats em refereixo al conjunt. Entitats veïnals, socials, de cooperació, culturals, esportives, etc etc, que és un capítol important de la despesa de l'Ajuntament. Nosaltres hem mantingut aquesta quantitat, però mantenir la quantitat no garanteix que tot allò que les entitats vulguin fer sigui possible, perquè les entitats, tot i que rebran doncs, unes quantitats similars a les que van rebre l'any anterior per part de l'Ajuntament, sí que estan patint un descens important per part de les aportacions que els hi venien de la Generalitat o que els hi venien de la Diputació de Girona, que són les dues grans administracions que també col·laboren amb la seva activitat. A mi com a regidor de Cultura em toca atendre moltíssimes d'aquestes entitats, i bé, em va semblar doncs vaig parlar doncs amb la junta directiva de l'associació de la qual formo part com a secretari, que és el TILEC, que organitzem des de fa 21 anys al Cornamusam, i em va semblar oportú doncs que el primer descens en quant a subvenció doncs el rebessin personalment doncs nosaltres. Això no vol dir en cap cas que el Cornamusam deixi de fer-s'hi. Parlem de que és un festival que té una columna vertebral que comença amb la tocada d'inici, que es fa des del Bocós dels Espans, el Ball de la Cabreta del divendres i dissabte, la Cercavila, l'actuació al Parc Nou, totes aquestes activitats es podran mantenir, però sí que n'hi ha una, que és el concert del dissabte a la nit, que habitualment doncs, portem grups de primera categoria dintre del que és l'àmbit de la música tradicional i que venen doncs, expressament d'Escòcia o d'Irlanda o de Macedònia o d'Itàlia, grups que valen molts diners perquè a part del seu caché hi ha tota la despesa relacionada amb els bitllets d'avió, etc., doncs que havíem de començar per aquí, i si un de l'edició que fa 22 doncs, no ens podem permetre doncs, tenir un grup d'aquesta categoria, doncs no passa res. Potser l'any que ve, doncs, en la 23a edició, doncs, ja tornarem a recuperar-ho, però sí que em va semblar un gest que a mi em facilita moltíssim la feina de fer entendre a vegades a alguna entitat doncs, que no és una qüestió d'elecció, sinó que és una qüestió d'obligació, que en aquest moment no podem atendre totes les demandes que ens fan. En el concert de dissabte a la nit es pot fer doncs, amb un grup de Catalunya o amb un grup del País Basc o de Galícia o d'Astúries que tingui un preu més reduït. També dedico que el Cornamusam no es fa únicament amb l'aportació de l'Ajuntament d'Olot, rep un ajut important de la Generalitat de Catalunya a través de la Fundació de la Caixa, que fa molts anys ja que col·laboren amb el festival. Aquesta col·laboració la continuarem tenint, esperem, i per tant el festival no en cap cas perillarà, senzillament és una qüestió de que s'haurà de fer amb un pressupost menor. Amb això a vegades pot portar en algun tipus d'equívoc, és a dir, el que es manté és la partida de l'Ajuntament destinada a subvencions per entitats, però cada any hi ha entitats noves, cada any hi ha gent que presenta projectes nous, i també hi ha algunes entitats, però això passa menys. Per sort tenim aquest associacionisme tan ric aquí a la comarca i a la ciutat. Són poques les entitats que deixen de funcionar, que deixen de fer coses. Això que provoca que a vegades, tot i tenir els mateixos diners, no pots donar les mateixes quantitats de l'any anterior. En alguns casos les has d'augmentar, però també en alguns casos les has de disminuir. Les entitats no fan sempre exactament el mateix que envia d'un any a l'altre, i és a partir de la seva sol·licitud de subvenció que veus que has d'acabar determinant. Ara la partida que té l'Ajuntament destinada a subvencions és exactament la mateixa que el 2012, cosa que us puc dir que és absolutament singular. Pel que fa a Catalunya, en aquest moment on hi ha ajuntaments que han hagut de no reduir, sinó suprimir tota la partida destinada a subvencions. És a dir, l'activitat cultural de la ciutat, si l'haguessis de dividir en dos grans blocs, n'hi ha una part que l'organitzem directament des de l'àrea de cultura,
seria la programació habitual del Teatre Principal, dels museus a través de les seves exposicions, de la biblioteca, de tots els equipaments culturals que tenim. I hi ha una altra part molt important, i que en la nostra ciutat és molt important, que és l'organitzada directament per les entitats. Seria el cas del Cornamusam, el Carnaval, el Festival El Mini, la Mostra de Pessebres que participa a l'agrupació. Podríem trobar, ara faríem l'any de gener, desembre, i aniríem trobant tota una rialles, hi ha moltíssim, el Cineclub, hi ha moltíssimes entitats que programen pel seu compte. El nostre descens en l'activitat l'haurem de fer amb l'activitat pròpia que tenim nostra. Jo a vegades ho he dit, a vegades potser és necessari reduir la quantitat d'espectacles, que aquest també és una cosa que a vegades ens hauríem de fer mirar, doncs la coincidència com va passar ara per Santa Cecília dissabte de la setmana passada, que van coincidir tres espectacles musicals organitzats per entitats a la mateixa hora, un en el Turín, un a l'Orfeó i un en el Teatre Principal. Jo sóc dels que penso que no hem de baixar en qualitat, en tot cas hem de baixar en quantitat, i si durant un trimestre, doncs per comptes de tres obres de teatre només en podem programar dos, en programarem dos, però no baixarem la qualitat. En principi, jo penso que els ciutadans no notaran la baixada, senzillament el que hem de fer és adaptar-nos a la realitat econòmica que tenim, cosa que ja també fan les mateixes companyies de teatre, grups musicals, que probablement fa 5 anys estaven treballant amb uns preus molt superiors als que es treballen en aquest moment. A vegades és també que els professionals, que els tècnics culturals, doncs, facin una bona negociació, però jo intueixo i penso que amb això estareu d'acord, almenys amb el que ha estat el 2012, que ja també partíem d'un pressupost molt inferior del 2011, entre altres coses perquè projectes europeus ja ens havien abandonat, que ningú li ha donat la sensació que l'activitat cultural de la ciutat hagués disminuït. Tot el contrari, quan d'aquí pocs dies presentarem l'agenda cultural, veureu la qualitat d'alguns dels artistes que actuaran a Olot el primer semestre, doncs des de companyies de teatre com el T de Teatre, la companyia del Tricicle, vindran Joel Joan, tindrem el Cyrano de Bergerac, o musicalment tindrem Antònia Font, tindrem grups com Mishima, tindrem un concert de... En fi, és a dir, ara quan ho presentem, penso que la gent dirà tot el contrari, dirà, caram, quina programació més atractiva.